intentar pues, fer la ficció de que no es produeix aquest dèficit i enganyant-se, pues, aflorant i pagant per uns actius que no existeixen o que són totalment imaginaris, és un gran disbarat. Jo crec que és una gran equivocació per part de l'Ajuntament. Ningú li hagués estranyat que aquest fòrum hagués fet un dèficit i, per tant, pues, no entenc aquest interès d'amagar-ho. I després hi ha tot aquest tema de les contractacions, que jo crec que és greu i que és important. Socialista i d'Iniciativa tingui la genialitat de gastar-se els calés en un restaurant de luxe per dinamitzar la zona del fòrum, pagat entre tots, i que això acabi tancant, doncs jo crec que és un fet absolutament lamentable i que no té cap sentit. És perdre el sentit pel que estan fetes les administracions públiques. Primer hem de demanar aclariments, perquè jo sempre dic que tu has de deixar que l'altre es pugui explicar i escatir totes les coses. I el següent pas, si no ens convencen les explicacions, que veig molt difícil que ens convencin, doncs és demanar responsabilitats des del punt de vista de la gestió i des del punt de vista de polític en les persones que dirigeixen tot això.